li demanaria al senyor Obrador que dintre del que és Mèxic, els avantpassats asteques demanin disculpes als avantpassats maies, perquè clar, els asteques els van massacrar. Estàs insinuant que els únics esclavistes del món no són blancs? L'audiència podré s'alterarà, eh? Ens havien venut que... Jo creia que havia començat tot amb Anglaterra, la revolució industrial i els espanyols i el colonialisme. Com de molt enrere hem de tirar per anar-vos disculpant, no? De fet, hi ha civilitzacions que s'han de disculpar que ja no existeixen. Jo no estic en contra que es demani disculpes per coses així. O sigui, crec que són gestos simbòlics, però que els estats, per què no ho han de fer, no? Quan han creat impactes molt forts i autèntics drames en determinats territoris, el problema d'això jo crec que és que sovint es fa servir després com una arma llancívola política, no?